L'estiu ja s'acaba, anirem començant amb plats d'aquests de entre cullera, bueno, hi haurà de tot, com sempre. Llegum, que ja és un bon entrant per aquest temps. Cigrons, ja els tenim bullits. Aquí tenim, bueno, poden ser o cloïsses o xirles, que és el que tenim en aquest cas. Com sempre, veieu pocs ingredients, però doncs, és que són plats fàcils, com ja sabeu. La sal, i aquí tenim els ingredients d'una picada. Ametlles torrades, all escalivat i julivert. Si algú l'all el vol fer cru, doncs també pot. El que passa que li quedarà un gust més fort. Llavors posem les ametlles dintre del pot de la batedora, no? Perquè ho podríem fer a mà, però com que és per barrejar amb aigua, doncs decidim que amb la màquina ja ens està bé. Llavors hi posem l'all i ara hi posarem el julivert, que va molt bé sempre posar-li una mica trinxat. El deixem així trinxadet petit, bueno, sense mirar-nos-hi gaire, perquè ara ja hem de passar a la màquina, de fet, doncs és perquè no se'ns enganxi. El posem aquí dintre i ara mireu si és fàcil això. Amb cuina catalana tenim un gran avantatge, que és el poder fer plats en picada i fer que siguin les coccions supercurtes. Si comprem els cigrons ja bullits, posem els cigrons amb la seva aigua a dintre de la cassola. Si són de pot, això de l'aigua, cada un que faci el que vulgui, té una mica més de gust, potser com de conserva, però és igual. Si no, si són de la bacallaneria, doncs amb el suc. I llavors agafem el pot amb la picada, posem una miqueta d'aigua aquí, no excessivament tampoc, i triturem fins que quedi com ha de quedar, com una pasta amb una mica de granet. Sense que us esquitxi tant. Llavors, quan ja la tenim així, agafem la picada i, a banda de tirar el pímer per terra, doncs tirem la picada dintre de la cassola. I llavors, mireu, les cloïsses o les xirles sempre solen tenir una mica de sorra. Llavors, és bo, com les tenim ara, deixar-les una mitja horeta amb aigua i sal, i llavors ja les podem incorporar a la cassola i així evitem la sorra. Llançarem l'aigua de les cloïsses. És important treure la sal, diguéssim, perquè no ens quedi després tot el plat massa salat. I simplement fem així. I llavors, quan hagi bullit, res, uns segons, com ara veurem, doncs tastar de sal, a veure si cal allò rectificar, perquè tant la cloïssa com la xirla ja són una mica salades. El que sí que hi posarem serà una miqueta de pebre, perquè això sempre ens alegrarà una mica el plat. I si us agrada més coent, doncs també hi podeu posar un bitxo. Si algú hi vol afegir uns quants filets de safrà, també ho pot fer. Li quedarà més groguet i amb el gust del safrà. Això ja són coses que podem anar fent de més a més. Si són cloïsses, doncs exactament el mateix. Avui hem decidit xirles perquè les xirles, encara que siguin més petites, són molt, molt gustoses. I quan posem només aquest gust com a protagonista, encara que hi ha la picada, que també li dona molt bon gust, doncs decidim les xirles. Llavors, just s'obrin i ja tindrem el plat acabat. I llavors això és una cosa que es pot fer més llarga de suc i tipus cullera, o si voleu ho reduïu més i llavors ja és per menjar amb forquilla, però el gust, diguéssim, pràcticament serà el mateix. Convé que els cigrons, encara que siguin comprats bullits ja, convisquin una estoneta vol dir aquests minuts que veieu, perquè això és absolutament temps real, és a dir que, com sempre, un altre plat fàcil. Si voleu canviar el cigró per fesol, per exemple, doncs la mar de bé, també. I així anar fent combinacions. Podríem canviar les cloïsses per musclos i tindríem un altre plat semblant d'una altra manera. Mireu, ara es comencen a obrir les cloïsses. Ai, perdó, les xirles, caram, que tenen nom propi. Veieu com se van obrint? Doncs ara ja pràcticament és el moment d'apagar el foc
i ja gairebé emplatat, perquè no els hi convé que... Bueno, farem això de tastar de sal, rectificar. Bueno, una micona, però poqueta, perquè la, tot el que és marisc i així ja, ja hi queda saladet. Per tant, apaguem el foc. Si ho deixéssiu reposar uns 10 minutets abans de menjar, molt millor. Us agafarà més bon gust, i ara ja ho emplato perquè ens convé pel temps, però seria molt millor que això ara hagués reposat i llavors se van concentrant els gustos, i no cal dir que si ho voleu fer d'un dia per l'altre, potser la xirla no tindrà la qualitat exacta que necessitem, però vaja, tampoc passa res, i ja sabem que el dia a dia i a les cases la cosa va així.